Bon dia, amics i amics de Compromís. Estem de nou així, en el Parlament Europeu, en Estrasburg, en el vostre Parlament, en una sessió parlamentària molt intensa on s'han debatut sobre moltíssimes coses. Vaig a centrar-me, com sempre, per la premura del temps, en un parell. La primera, una qüestió que és estructuralment fonamental per al futur de la Unió Europea. El debat d'este matí sobre el Brexit o sobre la possible eixida del Regne Unit de la Unió Europea. Sabeu com han anat les coses? David Cameron va cedir davant de la pressió dels grups eurofobs, sobretot el UKIP, el Partit de la Independència de Gran Bretanya, que està molt present en este Parlament perquè va guanyar les eleccions europees, va anar cedint fins que finalment va dir que convocaria aquest referèndum per veure si la ciutadania volia romandre o no dins de la Unió Europea. Encara no hi ha data, però sí que n'hi ha una butlleta que ja ha sigut publicada, que és la que hauran de marcar el sí o el no els ciutadans convocats a esta consulta. Quina és la posició de David Cameron i del grup dels conservadors? Doncs bé, el que volen és negociar un estatus especial, encara més especial amb la Unió Europea per a poder dir al seu electorat que el vot ha de ser favorable perquè han aconseguit una millora de la relació entre Gran Bretanya i la Unió Europea. Nosaltres estem a favor de que hi hagi negociacions i d'evitar tant com es puga l'eixida de Gran Bretanya de la Unió Europea, perquè això podria tindre uns efectes devastadors sobre aquest projecte. Però no obstant, les condicions que Donald Tusk, el portaveu i el representant del Consell Europeu, ha dit i ha fet públiques no són acceptables pel nostre grup. Entre altres coses, perquè hi ha una molt greu, que és la qüestió de retirar les ajudes i la protecció social global als ciutadans de la Unió Europea residents en Gran Bretanya que no estiguin com a mínim 4 anys allà. Això, òbviament, és una barbaritat, que el que provoca és un trencament entre la ciutadania d'un lloc i de l'altre i que fa que aquest projecte de ciutadania europea absolutament necessari per a consolidar el projecte polític, social, econòmic de la Unió Europea quedi absolutament impossible d'arribar a ser una realitat. Per tant, no estem d'acord en aquestes propostes. Les sessions no tenen que ser d'esta forma, no tenen que ser unes sessions fonamentals i, a més, es preocupa molt que se prevea que la Unió Europea puga fer aquestes modificacions legals que està demanant David Cameron sense consultar al Parlament, sense consultar als representants de la ciutadania. Per tant, és una situació molt tensa que, a més, provoca també fractures internes dins de Gran Bretanya, fractures nacionals. Ja sabeu que els representants de Gales, la nostra companya Jill Evans del Plaid Cymru, ho ha dit avui en la càmera d'una forma molt clara, la gran majoria de la població de Gales no vol eixir de la Unió Europea i tampoc la gran majoria de la població d'Escòcia, i també ho han comentat els nostres companys de l'Scottish National Party. Per tant, és una situació molt complexa que veurem exactament com acaba. I un altre punt molt més concret i que ens afecta en el dia a dia d'una forma molt negativa, per desgràcia, és una votació que ha tingut lloc este matí. Com sabreu, després de l'escàndol Volkswagen, la Comissió Europea va intentar, en lloc de castigar a les empreses, de buscar el frau, de denunciar-lo i d'atacar sistemàticament el que havia passat, el que va fer és retrocedir i dir que, bé, davant d'aquesta situació, el que calia fer era suavitzar els controls de contaminació dels vehicles de gasoil, de contaminació per diòxid de nitrogen, que sabeu que és una partícula molt negativa que afecta a les vies respiratòries, que produeix casos d'asma i que és responsable directe, segons estudis científics, de moltes morts en el nostre continent. La Comissió de Salut d'ací del Parlament va dir que no, que això era una barbaritat, i avui anava aquesta votació al Parlament, al plenari del Parlament. I què ha passat? Doncs que el Parlament ha votat que sí que accepta aquesta rebaixa. Per molt pocs vots, nosaltres, els que estàvem per no acceptar-ho, ho hem perdut. I quin ha sigut aquests vots? Doncs, bueno, ahir tenim els representants del Partit Socialista Obrer Espanyol que s'han abstingut i aquesta abstenció ha sigut definitiva i condemnatòria. Tenim el Partit Popular que ha votat a favor d'acceptar aquesta retallada en les condicions i, bé, finalment, aquest ha sigut el resultat. Nosaltres havíem fet una campanya molt intensa. Havíem aconseguit des dels Verds, Aliança Lliure Europea, que molts alcaldes de diferents ciutats europees, entre els quals estem molt orgullosos de comptar amb l'alcalde de València, Joan Ribó, que també ha participat en aquesta campanya, enviar una carta als europarlamentaris dient que per favor miraren el que estaven votant, que com a alcaldes de ciutats grans, que és on més se concentra el volum de vehicles de gasoil contaminants i on més pateix la població aquestes circumstàncies, han de velar per la seva salut i que aquesta mesura de reduir els controls era absolutament una barbaritat. Doncs bé, hem perdut la votació, la qüestió és molt problemàtica, no és la línia en la que nosaltres volem avançar, els lobbies de pressió dels constructors de vehicles i també
els estats, com per exemple el govern espanyol, el govern d'Espanya, que ha sigut claríssimament un dels partidaris de rebaixar aquests controls, perquè diu que s'han de mantenir els llocs de treball i totes aquestes demagogies fàcils, perquè ha estat subvencionant els vehicles de gasoil i les empreses que els estaven construint. Doncs bé, aquesta pressió ha fet que finalment la votació que s'havia guanyat en la comissió s'hagi perdut en el plenari. I així van les coses, així, en el Parlament Europeu. Anem a continuar lluitant, això és una batalla, no s'ha perdut la guerra, va donar molt de sí, la comissió d'investigació del cas Volkswagen està en marxa, nosaltres estem participant, doncs informarem també i esperem que servisca per alguna cosa més del que ha servit aquesta iniciativa. Aquestes són les notícies, des del nostre punt de vista, de les més rellevants, així, en Estrasburg, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament.